Això no rutlla, No, avui la veritat és que no hem estat prou intensos com mereixia el partit i com el partit era d'important. Aleshores, avui entenc que puguem marxar cap a casa els aficionats, i jo també molt enfadats, perquè es pot guanyar, es pot perdre, però l'equip, i aquí som tots, té que donar una sensació més agressiva de la que ha donat avui. I això que havíem començat força bé, marcant un gol després d'alguns partits que no ho fèiem. Sí, això... Es posava bé de cara. Sí, nosaltres hem hagut de fer un golaç, ells s'han trobat el primer gol, una pilota morta que no s'ha pogut treure, el segon, un rebuig, li fotem al cul, després hi ha un gol fantasma, resulta que el línia és un jugador del Targa i ni el veu. Sort, no és que en diguem massa. Però, bueno, és esport i podíem buscar-hi mil excuses, potser en trobaríem, però seria un error. Avui el Viladecans ha sigut millor que nosaltres, i això no hi podem fer res, el Viladecans té un equip amb jugadors molt bons, però sí que nosaltres teníem que haver fet alguna cosa conjunta tots per plantar-los més cara, que no és que hagin sigut molt superiors, però nosaltres no hem pogut guanyar el partit, i això és... El mateix, Edu, hem de dir que estem ja en zona d'alarma, o sigui, cal posar-se les piles i començar a pensar que l'objectiu ha de ser salvar la categoria. Sí, no hi ha cap mena de dubte. Jo vaig dir la setmana que el partit marcaria si l'equip podia anar cap dalt i seguir l'estela de les posicions, no primer i segon, però sí nobles de la taula, o l'equip estaria immers en la lluita per no baixar. Ara, després de moltes temporades, es pot dir que queden 14-15 partits, i d'aquests 14-15 partits s'han de guanyar 7, i que això no és fàcil, i que ara lluitem per mantenir la categoria, i ara mateix, que mos peso dir-ho, és el nostre objectiu i és on hem d'encarar totes les forces i les mirades.